Hola, què tal? Benvinguts. Avui estem al costat d'un vigatà, independentista, metge, una persona compromesa amb temes socials. En fi, és un llarg històrica per explicar. Avui ens trobem en companyia d'en Tati Furriols. Què tal? Hola, molt bé, gràcies per ser aquí. Com estàs, Carles? Com estàs veient això que es torna a haver-hi aquests rebrots i que la gent sembla que ens ho agafem tot a la lleugera? Bueno, jo diria que hi ha gent de tot i una realitat que està clara que tenim és que aquesta pandèmia va tenir un pic molt important en aquestes 12 setmanes d'aquesta primavera del 2020 i ara tornem a entrar, doncs sí, en una altra fase, una nova fase de rebrots que veurem com evoluciona, no? Tenim una cosa a favor, en el sentit de dir que hi ha més infectats joves que no pas grans i sembla ser que la càrrega vírica que porta aquests rebrots no és tan violenta, diguéssim. Encara que concretament en el cas del Segrià, de Lleida, sí que ja tenim doncs, bastantes persones a la UCI. Per tant, bueno, el missatge sempre és el mateix, rentat de mans, mascareta, separació, i també cal entendre que després d'aquest confinament tan llarg, doncs el jovent tenen una cosa innata en ells, que és la socialització, i per tant, doncs, esclar, hi ha un creixement, un crescendo de número de casos entre el jovent, i bueno, nosaltres el que hem d'anar dient és insistir que això està aquí, que el Covid-19 estarà aquí molts dies, que hem de mirar-ho tot a un any vista. I per tant, molta paciència, i repeteixo, distància, mascareta, rentat de mans, tu que, i ànims, que molts ànims. Tu que has format part de Metges Sense Fronteres durant molts anys, que has viscut en països com Angola, Haití, Hondures, etc. Havies viscut alguna cosa similar? No, jo de pandèmia no n'havia viscut mai cap, perquè no, és una pandèmia. De fet, de pandèmia l'última que va haver-hi va ser el 1900 i poc, que va ser la grip espanyola, que va matar 100 milions de persones. Però sí que he vist altres coses que no tenen res a veure amb això, però que també són molt traumàtiques, però bueno, és el que hi ha. Són uns anys d'experiència, suposo, enriquidora. Sí, sí. Bueno, una mica de tot deu tenir. Sí. He participat, he estat, malauradament, en llocs on hi ha hagut guerra, i la guerra és una experiència molt dura, i és una cosa molt traumàtica, i espero no viure mai més cap de guerra. I de pandèmia, jo, és la primera pandèmia que he viscut al llarg de la meva vida, i tu també, perquè és que no n'hi ha hagut abans que aquesta, fins ens hauríem d'anar a principis del segle XIX, 100 anys enrere. Ens trobem als locals de la Fundació Trueta, que és una botiga que teniu, que veneu tot tipus de roba, sabates, llibres. Dic veneu per dir alguna cosa, perquè els preus que són pràcticament més que vendre, gairebé són regals, no? Bueno, sí, estem a l'Atelier, que és una botiga de la Fundació Trueta, ubicada aquí a Vic, al carrer Canigó. Aquí la gent ens porta coses, roba i tota mena d'andròmines. I llavors la funció d'aquesta botiga, que ja fa anys que funciona, és doncs, que la gent que tingui poc poder adquisitiu doncs, pugui tenir roba, no? Bàsicament. Llavors la majoria de peces que hi ha en aquest local es venen a un euro i d'aquesta manera doncs, arribem a tot un segment de la població que no es pot permetre que segons quins luxes, però que aquí pot trobar peces en perfectíssim estat i amb un bon preu. Sí. L'any passat, sembla que no, i vau celebrar els 25 anys. Bueno, no. Bueno, no sé si els vau celebrar, passa molt de pressa el temps, perquè ara en farem 28 anys. Com és? El 23 d'octubre del 2020 farem 28 anys. Sí, jo... Perquè la Trueta va néixer el 23 d'octubre de l'any 1993, això era el segle passat. Sí, 28 anys de Fundació Trueta i bàsicament de primer
de treball al Tercer Món, després, de seguida, acte immediat, de creació de llocs de treball per malalts mentals, i ara mateix, després d'aquests 28 anys, doncs sí, continuem amb el tema del reciclatge, amb els temes socials, i sobretot en els tallers que tenim aquí en una nau molt gran a Gurb, tot el tema d'inserció laboral de malalts mentals, que és la nostra estrella principal, la nostra perla, diguéssim. Menys treball al Tercer Món, perquè en els darrers, en la darrera dècada, tot això ha canviat molt i continuem fent reciclatge, creació d'ocupació per malalts mentals, tema de tractament de reciclatge de medicaments i també una activitat que està molt bé i que va agafant embranzida, que ja fa temps que la fem, que és la destrucció de documents confidencials. Les empreses, els particulars, ens porten documents que s'han de destruir, nosaltres els triturem, etc. Però tot està en un engranatge del reciclatge. Aquesta pandèmia, aquests, diguem, aquests mesos de confinament, us ha afectat d'alguna manera? Ens ha afectat i molt a nosaltres i a tothom, a totes les botigues, a totes les empreses, a la població en general, i sobretot a la gent més desvalguda, que ara aprofito la teva pregunta per dir quines problemàtiques noves que tenim amb el que seria la gent desvalguda, la gent que no té capacitat econòmica, perquè en aquesta pandèmia sí que ha funcionat molt bé tot el tema del treball virtual, de les relacions amb les administracions, però de manera virtual. Però clar, hi ha molta gent que no té ordinador, que no té connexió d'internet a casa seva i que, per tant, doncs, fem una lectura de que és prioritari dotar d'aquests mitjans a la gent més desafavorida, perquè sembla que en tenim per dies d'aquesta història i bueno, és una manera d'augmentar les seves capacitats. Ha vingut alguna experiència interessant, que s'han donat ordinadors, es va fer una recapta d'ordinadors, doncs per aquesta població d'aquests nens i nenes que no tenen ordinador a casa i que d'aquesta manera podien anar seguint els deures que els hi marcaven els mestres, no? Però bé, l'esquerda digital, que ja ha set sempre, ara es manifesta d'una manera franca en aquest nivell, no, de dir que hi ha una part de la població, estic parlant de la ciutat de Vic o de qualsevol altra ciutat de Catalunya, hi ha una part de la població que queda molt desprotegida i per tant hem de tenir molta cura en com resoldre aquest tema, no? La teva implicació, diguem, en tot el camp de la independència i tot el que comporta, doncs és important, forta i potent. Com està en aquests moments? Com ho estem vivint tot plegat? Bueno, jo de tota la vida he militat en el separatisme, o sigui que això no em ve de nou. En els darrers anys s'ha incorporat molta gent a la lluita, cosa que és fantàstica, no? Però ara estem passant una època molt complexa des del punt de vista de quines són les estratègies que hem de seguir per arribar a l'objectiu. De fet, el missatge que donaria ara és que jo sóc un home de l'1 d'octubre, no? Jo defenso l'esperit de l'1 d'octubre, que l'1 d'octubre va ser, dels darrers anys, l'embat més important que ha fet el poble català a l'estat espanyol, no? L'estat espanyol ens ha respost amb violència, amb exili, amb presó. Recordo el 3 d'octubre del 2017 com el rei d'Espanya doncs, ens declara la guerra, no? En un discurs televisat que va ser molt impactant i a partir d'aquí doncs, estem intentant reconduir la situació. Però bueno, diumenge va fer 1000 dies que tant el senyor Jordi Cuixart com el senyor Jordi Sánchez, que són uns lluitadors que han defensat tota la vida, han defensat la lluita pacífica i no violenta, doncs ara diumenge va fer 1000 dies que estan a la presó i això és d'una injustícia molt gran, a part dels altres presos que tenim també a la presó i de tota la gent que hi ha a l'exili, no? Jo continuo dient a la gent doncs, que la lluita continua i que no podem acceptar viure amb aquesta ignomínia, no? Però bueno, falta coratge, falten lideratges des del meu punt de vista i falten estratègies que ens portin al cop definitiu.
Els dilluns, tota una colla de gent, us concentreu a la plaça del Carbó, aneu a cantar, precisament el proper dilluns farà 125. Sí, sí, el proper dilluns farà 125 dilluns, que un bon grapat de gent ens trobem a la plaça del Carbó, plogui, nevi, faci sol, faci vent, faci fred, i que cantem pels presos. És una de les moltes activitats que arreu del país es fan, doncs una d'elles és aquesta, Vic. Ara farem 125 dilluns, que són molts dilluns, cantant pels presos i per la seva llibertat, perquè pensem que hem de mantenir la flama, perquè no podem ignorar que aquesta gent està a la presó per culpa nostra, en el sentit de que ells van fer l'obediència des de la política del mandat que el poble els hi va donar, no? Doncs el poble, de diferents formes, respon de manera solidària a aquesta gent que tenim a la presó i a l'exili. I ja per anar acabant l'entrevista, aquest divendres, si no hi ha res de nou, es crea el Consell per la República a Vic. Sí, el Consell per la República, jo considero que ara mateix és la institució que hem de fer créixer i defensar. El Consell per la República és la representació del poble català a l'exili. En el Consell per la República, que està ubicat ara mateix a Waterloo, a l'estat belga, està fora de les grapes de l'enemic, o sigui, de l'estat espanyol. S'estan creant xarxes, la tecnologia ens possibilita tot això. I sí, divendres, dia 17 de juliol, a les 8 del vespre, a la plaça 1 d'octubre, que és allà al Sucre, es farà la presentació del Consell Local de Vic. Hi ha una colla de gent a Vic que hem impulsat la creació d'aquest Consell Local, que és la representació del Consell de la República a la ciutat de Vic. I bueno, hi esteu tots invitats a venir en aquest acte polític, que jo considero que és de molta transcendència i importància, i que vindrà també l'Aurora Madaula, amb representació del Consell de la República, i en Guillem Fuster, que són els dos invitats que tindrem, i ens col·laurà l'acte el poeta, fantàstic poeta, amic meu i patriota, un dels meus mestres, el senyor Lluís Solà i Sala. Doncs bé, això serà aquest divendres a partir de les 8 del vespre. Carles Furriols, Tati, gràcies per atendre'ns, felicitar-te per tot el que estàs fent, pel que has fet, pel que estàs fent, i de ben segur pel molt que encara, pel que encara faràs. Hi ha feina per fer, hi ha feina. Seguríssim que sí. Moltes gràcies, TVO. Molt bé, doncs nosaltres ho deixem aquí. Tornarem amb un proper convidat, convidada. Gràcies per seguir-nos a les xarxes. Adéu-siau.